La portaveu del PSC d'Amposta, Anna Tomàs, rebutja que es vulga fer pagar per visitar les platges. Demana un acord entre Amposta en i la Ràpita perquè els ampostins i la gent de Sant Jaume d'Enveja no hagin de pagar si volen anar a la platja del Trabucador. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és divendres 14 de maig. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El Consell Comarcal del Baix Ebre té previst adquirir un nou habitatge a Tortosa per a les persones que han perdut la seva casa i que no tenen recursos per pagar una nova. Aquest pis, juntament amb el de Camarles, formarien part del Servei d'Acolliment Residencial d'Urgència de l'ENS. Morella baixarà entre un 60 i un 90% la taxa de residus de tots els establiments i activitats empresarials amb l'objectiu de donar suport al teixit empresarial que s'ha vist afectat greument per la pandèmia. El ple de l'Ajuntament aprovava ahir la moció que permetrà posar en vigor la mesura este mateix any. La ponència ambiental ha donat llum verda a dos nous parcs eòlics a les Terres de l'Ebre, però en condicions. Un es projectarà a la pobla de Massaluca i l'altre a Ascó. L'artesania resisteix a la crisi sanitària amb la fi del tancament perimetral des de l'alfareria Hermanos Mellat de Traiguera, esperen recuperar gran part dels seus clients i tornar a treballar a ple rendiment. Santiago Esteller i el seu germà són la sexta generació dintre d'aquest negoci familiar. La portaveu del PSC d'Amposta, Anna Tomàs, ha afirmat que cal gestionar millor les platges del municipi. De la mateixa manera, ha defensat la necessitat de restringir l'accés amb vehicles al poble nou del Delta, on hi ha prevista una consulta popular el dia 30 de maig. La portaveu del PSC d'Amposta, Anna Tomàs, ha afirmat que cal gestionar millor les platges del municipi i ha rebutjat que es vulgui fer pagar per visitar-les. De la mateixa manera, Tomàs ha demanat a l'alcalde, el republicà Adam Tomàs, un acord amb l'Ajuntament de la Ràpita perquè els ampostins i la gent de Sant Jaume d'Enveja no hagin de pagar si volen anar a la platja del Trabucador. S'han de regular aquests espais d'aparcament on els vehicles puguen aparcar i després desplaçar-se fins al lloc on volen anar. I jo crec que no els hem de fer pagar. I menys als que són del territori, però és que inclús a la gent que ve de fora, eh, tampoc. Que l'Ajuntament de la Ràpita vulgui pagar Pagar. Jo crec que enguany guany ell serà la prova pilot que veurem com va, però jo crec que l'alcalde d'Amposta té que negociar amb l'alcalde de la Ràpita perquè aquest no pagament dels rapitencs també sigui aplicable als ampostins i a la gent de Sant Jaume, que també es veu implicada perquè també són platges de Sant Jaume, Amposta i Sant Carles de la Ràpita. D'altra banda, quan a la consulta a Poblenou del Delta sobre el nou model de mobilitat prevista per al 30 de maig, Tomàs ha defensat la necessitat de restringir l'accés amb vehicles a este nucli de població, com a mínim en temporada alta. Hem de pensar que està mig de la natura, al mig del Delta, i l'hem de mimar al Poblenou. I hi ha alguna cosa que és de turisme, que és el que s'està potenciant avui en dia, també necessitar eh, una, un cuidador especial. ¿vale? S'ha de mimar de manera especial els vehicles no passa res que estiguen a 300 metres. Avui en dia on anem a fer caminates i a fer footing quilòmetres i després no som capaços de vegades de poder aparcar en una distància prudencial del lloc que hem d'anar a visitar. Per una altra part, Tomàs ha fet una valoració positiva d'algunes actuacions del govern d'Esquerra d'Amposta durant la primera part del mandat, com la recuperació de la façana fluvial, la compra de l'antic col·legi de les monges o la reforma de l'antic sindicat. En canvi, Tomàs ha qüestionat l'augment d'impostos i les noves taxes. El Consell Comarcal del Baix Ebre ha impulsat un servei d'acolliment residencial d'urgència. L'ENS destina durant tres mesos un habitatge a les persones que han perdut la seva casa i que no tenen recursos per pagar una nova. De moment han adquirit un pis a Camarles, però la previsió és tenir-ne també una tortosa. L'Alonso pateix asma des de fa molt temps, però en els últims anys la malaltia se li ha anat agreujant progressivament amb l'edat. A una pèrdua d'autonomia se li va sumar també una difícil situació econòmica i familiar que va provocar que casa seva ja no reunís les característiques d'un habitatge en condicions. Insalubritat i, i havia de sortir d'allí, sí o sí. Ajuntat doncs, a un agreujament del seu estat de salut i, i, de, i de la seva dependència. Lo diumenge a la nit em va comentar que va dormir assentat a una cadira fora la porta, esperant que el vinguessin a buscar. Aquell jo era un quart de un quart de I inclús la gent em va dir, vete, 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 vete. Usted no pot vivir solo». Té com no pot vivir sol. Jo ja he de dar el pas a este me una residència. Fer el pas per ell va ser mudar-se a un nou habitatge i fer-ho ha estat possible gràcies al Servei d'Acolliment Residencial d'Urgència impulsat pel Consell Comarcal del Baix Ebre la iniciativa posa a la disposició del demandant una llar temporal durant un període de tres mesos i va dirigida a persones que no disposen de recursos econòmics i d'una xarxa familiar o social sòlida per resoldre la seva situació. Actualment, i després de la crisi ocasionada per la pandèmia, es calcula que fins a un centenar de persones requeririen d'aquest servei al Baix Ebre. Com a conseqüència del Covid es va dictar una resolució de naturalesa, de naturalesa jurídica en virtut del qual s'impedeix als tribunals que aquelles persones que estan en situació de vulnerabilitat puguen perdre el seu habitatge com a conseqüència d'un llançament judicial. Però això acabarà el mes d'agost i, per tant, el volum de persones pot ser una barbaritat. La Diputació de Tarragona també ha col·laborat amb la iniciativa aportant els diners necessaris per moblar el pis. De moment, aquest és el primer immoble residencial d'urgència a la comarca i sol hi viu l'Alonso, però ben aviat el podrà compartir amb cinc persones més. L'ENS té previst pròximament adquirir un nou habitacle a Tortosa. El ple del Consell Comarcal del Montsià aprova un pressupost de 9,6 milions d'euros. Destaquen les partides destinades a ajuts socials i a incrementar els recursos humans de l'ENS per fer front a les demandes de la ciutadania. El ple del Consell Comarcal del Montsià ha aprovat un pressupost de més de 9,6 milions d'euros per al 2021 amb els vots d'Esquerra i en Comú Guanyem i les abstencions de Junts per Catalunya i el PSC. El president del Consell Comarcal, Joan Roig, ha afirmat que l'objectiu principal d'este pressupost són els ajuts socials i els recursos humans. Així es vol potenciar l'aparell administratiu amb la contractació de nou personal tècnic, amb un increment de la partida de personal en 245.000 euros. I eh, són pressupostos que busquen dos objectius importantíssims. El primer, seguir el nostre pla comarcal, eh, les nostres, eh, els nostres objectius eh, anuals, i després fer front a totes les necessitats eh, derivades de la crisi del coronavirus. En primer lloc, és importantíssim guanyar múscul, potenciar i estructurar eh, la nostra part administrativa. És a dir, hem aportat molts de recursos a millorar eh, l'estructura del Consell Comarcal del Montsià. Eh, la millora de la plantilla aportarem 245.000 euros per a poder contractar persones que ajuden en eh, els departaments eh, més importants del, del Consell Comarcal del Montsià. Quant als ajuts socials, Roig ha explicat que s'ha doblat la partida de fons propis de 9.000 a 18.000 euros. També se n'ha implementat una altra de 15.000 euros destinada a les persones que s'han de confinar per la Covid-19. Hem augmentat la partida de prestacions socials, d'ajudes socials. De fet, l'hem doblat, perquè sabem que en aquesta fase postpandèmia les persones necessitaran de l'ajuda de les administracions locals i supramunicipals. El ple de l'Ajuntament de Morella ha aprovat la reducció de la taxa de recollida de residus sòlids urbans per a tots els sectors empresarials de la ciutat, la qual cosa suposa una baixada d'entre el 60 i 90%. Aquesta mesura entrarà en vigor per al rebuts d'enguany. El ple ordinari d'aquest mes de maig ha donat llum verd a la baixada de les taxes d'escombraries per als establiments de Morella. D'aquesta forma es vol afavorir al teixit empresarial que ha disminuït la seva activitat a causa de la pandèmia de la Covid-19. Aquest ha estat un dels punts que es van aprovar en el ple d'aire al vespre a Morella. És una reducció en la quota en la taxa de recollida de sòlids urbats per a totes les empreses de Morella que quedarà i s'equipararà a la d'una vida normal en aquests 47,40 euros per tal de bonificar o d'ajudar i de pal·liar una miqueta el problema que han tingut al tindre que tancar durant molt de temps. Va entre el 66,7% de de descompte i el 86,7 en aquelles que més descompte tenien. El portaveu del Partit Popular, Jesús Lecha, retreia que aquesta proposta venia del seu partit i demanava una reducció del 50% de l'impost a tota la societat. L'Ajuntament de Morella té un pressupost que ronda aproximadament, fent números redons, quasi els 6 milions d'euros estem parlant que aquesta taxa suposa 133.000 euros. Eh, vull recordar que el, el cost de l'equip de govern a lo llarg d'un any són 150.000 euros. Jo per això vaig incloure una, una esmena el dilluns a aquesta proposta per la qual el que es dia és es que esta rebaixa s'aplicarà al 100% de, eh, dels conceptes als quals s'aplique, és a dir, també a les cases, per contra, l'alcalde Ramsey Ripollès assegurava que era una proposta de l'equip de govern i incidia en la seva aposta per un canvi de model. Al ple també es portava una moció sobre les energies renovables demanant que respecten les al·legacions dels ciutadans afectats per la línia d'evacuació de Forestàlia, s'aprovaven els comptes del Consell d'Igualtat i una moció per fomentar l'accés universal per les vacunes contra la Covid-19. D'altra banda, el Partit Popular presentava una moció als pressupostos de l'Estat del 2020 21 on els impostos i els peatges eren els principals punts de debat. El portaveu de Movem Roquetes, David Poi, ha confirmat que han participat en les negociacions per fer una moció de censura contra el govern municipal encapçalat per Paco Gas. Tot i així, ha reiterat que Movem no contempla governar amb Esquerra en este mandat, tot i que sí que ho fan al Consell Comarcal del Baix Ebre. El portaveu de Movem Roquetes, David Polla, ha confirmat que van participar en les negociacions per fer una moció de censura contra Esquerra i que si no va prosperar va ser per la negativa de l'assemblea local de formar part d'un govern amb Junts i Ciutadans. La militància de Movem Roquetes va deixar clar que no volia pactar amb uns partits ideologies tan contràries a la d'esta formació progressista i d'Esquerres. Nosaltres representem tota una assemblea a Movem Roquetes eh, que són qui acaben prenent les decisions eh, posat sobre la taula aquesta opció de poder fer una moció de censura, eh, vam anar parlant els nostres assemblearis per eh, posar-ho sobre la taula el que hi havia i, i la, la resposta va ser molt clara. La resposta en aquell moment va ser molt clara, que no volien pactar en partits d'ideologies tan contràries als nostres. Se feia molt complicat que pactar en aquests dos partits, eh, ja no només en Junts sinó sobretot en Ciutadans, en el senyor Llopis, que la ideologia d'ell és molt contrària a la nostra. Llavors, eh, no entenem un govern de l'Ajuntament de Roquetes eh, així. De la mateixa manera, Poi ha dit que Movem Terres de l'Ebre tampoc via clar que els dos regidors de Roquetes fessin una moció de censura que apartés Paco Gas a l'alcaldia. Tot i així, ha reiterat que Movem no contempla governar amb Esquerra en este mandat, tot i que el mateix Poi sí que ho fa al Consell Comarcal. Ara mateix mos veig molt lluny el que és l'Ajuntament de Roquetes de poder entrar al govern en Esquerra Republicana. Nosaltres eh, hi ha certes coses que no veiem correctes de, de, de la seva gestió i que hauria d'haver uns canvis bastant importants en aquesta gestió per a poder eh, aconseguir un, un acord de govern. Segons Poi, Moem només es plantejaria governar amb Esquerra si hi ha un canvi d'actitud dels republicans després de la possible inhabilitació de Paco Gas i el relleu obligat a l'alcaldia. Hi, hi ha moltes situacions en què, bo, en Roquetes, ens entenem de les coses a vegades, Eh, inclús després que la ciutadania Dius, què ha passat aquí? On està aquesta comunicació? On està eh, el respecte als, als diferents grups polítics de l'Ajuntament? Per això que per ara, a no ser que en el canvi eh, d'alcalde si s'acaba produint vale? eh, hi ha una, un canvi de dinàmica d'Esquerra Republicana però per ara m'agradaria mm, no sé, veure-ho però no, no hi confio de fet, el portau de Movem ha donat suport a l'alcalde de Roquetes un cop que ha quedat vist per a sentència al judici contra gas per l'1 d'octubre. Per això ha qüestionat que ara Esquerra contempla reforçar el govern municipal en Ximo Llopis, ara regidor no adscrit, però abans a les files del Partit Popular i de Ciutadans. El ple de Tortosa del mes de juny haurà de debatre sobre si cal reclamar a la Generalitat aturar la retirada del monument a la batalla de l'Ebre. El Corembe, el col·lectiu ciutadà que demana la seva reinterpretació, ha aconseguit prop de 1.500 signatures per la seva iniciativa popular, que els permetrà entrar una moció al plenari. Segueixen demanant que es faci valdre els resultats de la consulta sobre el monument, on va guanyar per àmplia majoria l'opció de mantenir i reinterpretar-lo davant la imminent retirada del monòlit per part de la Generalitat. El col·lectiu per a la reinterpretació del monument a la Batalla de l'Ebre ha registrat este matí 1.520 signatures a l'Ajuntament de Tortosa en suport a la iniciativa popular que s'ha presentat al Consistori per impedir la seua retirada. El col·lectiu Corembe, juntament amb l'associació Tortosins pel Monument, han aconseguit el triple de signatures de les necessàries per tal de tirar endavant amb esta iniciativa popular que obligarà l'alcaldessa de Tortosa a incorporar la moció al pròxim plenari. Estem molt contents, molt agraïts a la ciutadania, ha sigut espectacular, que sense campanya, sense, sense fer un gran boom ni, ni posar-nos a, a, a buscar coses a través d'internet ni res, hi ha una resposta tan ràpida i contundent de, de, de la gent. És, és molt, molt d'agrair. Penso que estem dins del que marca la normativa per a que així es feia. Suposo que hi ha un procés de, de verificació i tot això, i llavors ja ens comunicaran. Penso que no hi haurà cap, cap problema en què pugui ser així. Saps? I, doncs, a defensar el que, que defensem i, i a veure què diuen els grups d'això. Demanen fer complir els resultats de la consulta del 2016 en l'ordre del dia del pròxim ple ordinari de l'Ajuntament de Tortosa. Els dos col·lectius recorden que en la consulta més de 5.000 veïns de Tortosa, un 68% dels que van participar en el procés, van donar suport a la reinterpretació del monument. La consulta, però, va quedar en paper mullat després que el Departament de Justícia de la Generalitat assumís la tasca de retirar aquest estiu el que està considerat el monument franquista més gran de Catalunya. La Diputació de Castelló invertirà 180.000 euros per a l'elaboració del Pla Director del Castell de Xivert, mitjançant el qual s'elaborarà un diagnòstic complet de l'estat de l'edifici que permetrà conèixer millor les seues necessitats i conservar aquest castell del segle X. Del pla director també es derivaran propostes sobre com reactivar el castell des del punt de vista turístic i cultural. El portaveu del PSPB PSOE d'Alcalà de Xivert al Cosebre, Joan Ronxera, ha presentat el procediment que seguirà en la imminent elaboració del pla director del castell de Xivert i les obres de consolidació de la muralla d'Albacar. Es farà un estudi històric, un estudi arqueològic, un estudi arquitectònic en representació tridimensional i una anàlisi sobre totes les patologies constructives i estructurals del castell. Amb tots aquests antecedents s'elaborarà una diagnosi completa al detall de l'estat actual del castell i a continuació es proposaran les actuacions concretes. Amb aquest pla, a banda de rehabilitar aquest espai, es tractarà de donar solucions de cara al turisme i usos lúdics i culturals a la fortalesa. Tota aquesta fase tècnica es farà amb una metodologia innovadora, per tant, serem pioners. A més el pla també proposa com reactivar el castell des del punt de vista turístic i cultural, tenint en compte qüestions molt importants com és l'accessibilitat. Des del grup municipal socialista agraïm la implicació del president Martí i de Ruth Sanz, la diputada de Cultura de la Diputació de Castelló. La inversió de la Diputació de Castelló és de 180.000 euros que aniran destinats a efectuar aquest estudi que serà pioner en Europa. La ponència ambiental ha donat llum verda a dos nous parcs eòlics a les Terres de l'Ebre, però amb condicions. Un es projectarà a la pobla de Massaluca i l'altre a Ascó. L'òrgan tècnic ha demanat a les promotores dels dos projectes que avaluen la interferència de les centrals amb els actius del territori, així com estudis sobre la flora i la fauna i d'afectació sobre patrimoni cultural. La ponència també veu favorable la ubicació d'un parc solar a García. La ponència d'energies renovables ha acceptat en condicions de viabilitat de dos nous parcs eòlics a les Terres de l'Ebre, es tracta del tossal gros que Naturgi ha projectat a la pobla de Massaluca i afecta també els termes municipals de Batea, Gandesa, Corbera d'Ebre i La Fatarella. L'altra central amb llum verda és el parc Tramuntana 1 de l'empresa Energia Eòlica Tramuntana, els termes d'Escó i Flix. Tot i l'informe favorable, l'òrgan tècnic assenyala que l'efecte acumulatiu amb altres instal·lacions eòliques a la zona pot comprometre la implantació d'aquests parcs. A més, descriu desenes de consideracions que els projectes definitius hauran de complir per no interferir amb els actius del territori, així com estudis sobre la flora i la fauna i d'afectació sobre el patrimoni cultural. El decret 16 19 sí que contempla el concepte de no el Per tant, en el moment en que no el quantifiquem, aquest concepte passa a ser completament subjectiu. Eh... Depèn de qui, de, de qui, resolgui, de qui consideri acumulació i que no, el resultat pot ser un o pot ser l'altre. Nosaltres, des d'un inici, demanem que aquests conceptes subjectius passen a quantificar, passen a tindre un nombre i en funció d'aquest nombre, objectivament, poguéssim dir que la Terra Alta ja tenim massificació eòlica. La ponència també ha donat el seu vistiplau al Parc Solar Els Plans a Garcia, si es fa radioseguiment un any a una parella d'àguiles coabarrades. Per una altra banda, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha avalat la sentència del jutjat contenciós número 2 de Tarragona que dona la raó a l'Ajuntament de Batea per seguir cobrant la compensació del parc eòlic Coll del Moro en els termes del conveni inicial. La promotora s'aferrava a un canvi legislatiu per canviar l'acord i deixar de pagar al consistori prop de 200.000 euros. No feria entre 20.000 i 30.000 euros i amenaçava de no pagar res. El tribunal avala que els municipis han de ser compensats per les molèsties d'acollir els parcs energètics perquè satisfan una demanda d'altres territoris. L'alcalde de Batea, Joaquim Paladella, ha valorat la decisió judicial en una entrevista al programa Next Matí de la xarxa. El que és evident és que no, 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 no. no. sí, los recursos que presentaven no paralitzava el que era l'execució de les liquidacions que feien altres. perquè bueno, això que és un ingrés de dre públic i per tant havien de pagar immediatament i això ho feuen. Lo que sí que aquí es pogu és que passar és que si no hi no hi guanyat com a que haguéssim guanyat en aquest sentit, doncs pues, haguéssim tingut de retornar tots els diners que havíem cobrat, no? que això hauria sigut pues, bastant, bueno, bastant no, molt greu. El nou decret de renovables no requereix aquestes compensacions per als ajuntaments i la sentència pot crear jurisprudència perquè la reclamin. Un any després de l'esclat de la pandèmia, el sector de l'artesania continua vivint un moment complicat. La seva activitat s'ha vist molt afectada per les restriccions i el tancament perimetral ha fet que molts hagin perdut més de la meitat dels seus clients. Nosaltres n'hem parlat amb el gerent de l'alfareria Hermanos Mellat de Traiguera sobre com els hi ha canviat la seva professió. La terrisseria és un dels oficis artesans més antics de la història. De fet, el Baix Maestrat, concretament a Traiguera, va ser un dels motors econòmics més importants. No obstant això, amb l'arribada de la industrialització, aquest ofici va anar en declivi i ara per ara, només l'alfareria Hermanos Mellat ha aconseguit mantenir la tradició terrissera iniciada fa més de 800 anys pels seus ancestrals. I aquí a Traiguera, pues, la tradició alfarera es remunta a més de 800 anys, i ha anat passant per diferents èpoques. Antes, antigament era un ofici que era molt necessari perquè tot el que s'utilitzava per a les cases i tot se tenia que fer de fang. En l'aparició del plàstic i la industrialització de, de molts productes pues, va començar com un declive. No? També això va vindre perquè el nostre ofici s'ha modernitzat molt tard oficis com aquests estan en vies d'extinció. Tot i això, Santiago i el seu germà Roberto han mantingut l'ofici de la tècnica i l'elaboració dels seus avantpassats, sent ara la sexta generació de terrissers de la seva família. Seguim empleant les tècniques que hem anat aprenent pos doncs, de pares a fills, podríem dir. El que passa és que hem anat incorporant doncs, processos productius més moderns i maquinària i força més moderns a l'època que vivim. Enguany, però, amb la presència de la Covid-19, arribaren temps molt difícils. L'alfareria Hermanos Mellat va haver de tancar durant uns mesos i quan per fi van poder recuperar l'activitat, el panorama havia canviat per complet. Ara sembla que amb l'obertura de les fronteres la situació podria millorar, però per a recuperar-se totalment encara caldrà esperar un temps més. Ens han que reinventar, en certa manera, per pues, poder portar pedidos fora de la comunitat, però sempre estem a veure què passarà, a veure quines normes ficaran, a veure si el mes que ve ja se pot manejar una miqueta més. Estem sempre en una incertesa que això fa doncs, que tampoc les perspectives de treball siguin massa bones. Des de l'Alfareria, hermanos Meiat, entenen que la pandèmia ha afectat a tots els sectors i que la situació és complicada, però lamenten que no se'ls hagi donat suficient suport. Nosaltres hem cobrat l'ajuda que s'ha donat aquí a l'Ajuntament de Traiguera, però altres ajudes que estàvem esperant d'altres sectors de la Generalitat Pues no han arribat i no sé si arribaran. Eh, la veritat és que totes les, les ajudes que han vingut, benvingudes, però pel que ha sigut el parà un cabut i com està tot, han sigut més bé poques. Amb tot, Santiago és optimista i està convençut que aquest estiu la situació podria millorar amb l'arribada de clients d'altres comunitats. Ahir els veïns de Vall de Reures van poder veure in situ com estan quedant les obres del castell de la localitat. Va ser gràcies a unes visites guiades que es van organitzar expressament perquè els locals pogueren conèixer abans que ningú tots els treballs de rehabilitació que s'han estat fent estos darrers mesos al monument. A partir de diumenge el castell tornarà a obrir al públic, per primera vegada en mesos, les portes del castell es van tornar a obrir per rebre visitants. Van ser uns visitants especials. Eren veïns del mateix poble que van pujar fins al castell per conèixer totes les novetats que les obres han deixat al descobert. És com si feguem una espècie de visita d'obra en què la gent del poble pot veure en quin estat estan les obres ara mateix, però a més conèixer també pues, los inicis del projecte, com se va gestar la restauració, com s'han aconseguit els diners i quan falta per a que el projecte estigui verdaderament acabat i estigui operatiu. Els veïns van poder veure com mai l'església des de la tribuna, un espai en alt que albergarà en breu la creu processional van passar pel recentment obert passadís que connecta el temple amb el castell i que dona a la bodega, un nou espai guanyat a les ruïnes, que ara compta amb sostre i material cedit per il·lustrar la seva antiga funció de bodega. Al primer pis, a les sales nobles, s'ubicarà una exposició d'art espanyol amb reproduccions de pintors com Zurbarán o Sorolla. En el mateix nivell també s'ha recuperat un passadís que porta a l'antiga nevera i la zona més antiga del castell, que tenia una funció eminentment defensiva i que data del segle XII. Els treballs encara no han acabat al castell, queden els darrers detalls com la museització de l'espai del subterrani. Es sorprendran molt, eh, no tant el que hi ha ara, sinó com quan puguem veure el projecte concluït perquè no es tracta només d'una rehabilitació, es tracta d'una rehabilitació i una puesta en valor en molts sentits, perquè hi haurà exposicions permanents que ningú s'imagina, s'han recuperat espais en, en la utilitat original que tenien al castell i per tant el conjunt és molt més espectacular del que estàvem acostumbrats i sent el mateix castell també serà molt diferent al mateix temps. A partir de diumenge ja tothom qui vulga podrà descobrir els secrets que amaga el castell. La visita va acabar a les Almenes del Castell, un espai també obert recentment i que ofereix unes vistes aèries impressionants tant del centre històric del poble com de tot l'entorn paisatgístic de la comarca. Un any més arriba el programa Imaginària organitzat per la Universitat Jaume I de Castelló i enguany també passa per la capital dels ports amb l'objectiu d'apropar la fotografia a l'interior de la província. En aquesta ocasió, amb la mostra des de Rússia con amor del fotògraf ucraïnès Alexander Petrosian. La llotja de l'Ajuntament de Morella acollirà el darrer projecte d'imaginària de la Universitat Jaume I. Es tracta de l'exposició des de Rússia con amor del fotògraf Alexander Petrosian una mostra repleta de fotografies plenes de força i color que relaten com és el dia a dia de la Rússia actual amb escenes quotidianes, sobretot de Sant Petersburg, ciutat on treballa l'autor. Imaginària és un projecte de, de la UJI que és sobre exposicions de fotografia. Tots els anys ells seleccionen eh, unes quantes exposicions de fotografia i després ens pues, demanen als, als pobles que, que col·laborem no, en aquest projecte d'Imaginària un lloc on poder-les exposar. Amb aquesta mostra, Morella reactiva l'agenda cultural. Des de la regidoria de cultura es preveu que amb la relaxació de les mesures preventives davant la Covid-19 i l'arribada de l'estiu, puguen completar la programació amb més activitats. El que volíem és que ara que pareix que, bueno, que s'estigui relajant una miqueta més no? totes, les, totes les mesures que, que hi havia, pues anem a tornar un poquet a poquet a l'activitat. Estem ja preparant algunes cosetes més per... Pa per les pròximes setmanes. I si sí, una d'elles pues, era això, era fer aquesta exposició. La mostra es podrà visitar a la sala de la llotja de l'Ajuntament de Morella a partir d'aquest dissabte 15 de maig, durant tots els caps de setmana fins a finals de juny. I fins a si l'informatiu al dia Territori Senia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 14 de maig. Que tinguin una molt bona nit i que passen un bon cap de setmana.